Molt bon dia. Preguem els mitjans de comunicació, si us plau, si podem començar l'acte. En primer lloc, moltes gràcies a tots els que esteu aquí. Benvinguts a Cervera, els que heu vingut de fora, totes les persones, amics, companys, familiars que estem aquí a la sala de plens i totes les persones que estan a fora a la plaça Major, que estan seguint també en aquest acte i que després veuran el Marc sortir al balcó. Benvinguts tots, bienvenidos todos. És la cinquena vegada que estem aquí acompanyant el Marc i això doncs, es diu molt ràpid però és algo realment extraordinari. 5 títols de campió del món és una cosa que ens omple de molt orgull a tots els cerverins i a mi particularment com a alcalde. I en aquest sentit he de dir que sóc una persona afortunada. Tinc la sort que he coincidit aquesta etapa com a alcalde amb els èxits del Marc i bueno, totes les persones que d'una manera o altra, regidors, es dediquen a la política, saben doncs, que moltes vegades et trobes amb molts problemes difícils de solucionar, molts mals de cap, però també hi ha grans moments, moments molt macos, i aquest n'és un. Estem amb una Cervera en transformació, una Cervera que està canviant, que s'està transformant no sols a nivell urbanístic i paisatgístic, sinó que és una Cervera que vol liderar, que vol passar al davant amb molts projectes, i una ciutat amb aquests objectius necessita una gran promoció. Una gran difusió d'allò que s'està fent i tenim la promoció més gran que mai a la vida ens haguéssim pogut imaginar. Mai a la vida haguéssim pogut imaginar que Cervera seria coneguda a tot el món i això ho podem dir, Marc, és gràcies a tu, gràcies a la gran feina que tu fas professionalment en una moto, sent com ets el millor pilot del món. Això se'n beneficia a la ciutat i la ciutat de Cervera, per tant, et vol dir gràcies. Cervera és una ciutat que, tot i els seus 9.000 habitants, té moltíssim talent. I aquest talent, ara mateix, Marc, l'estàs liderant. A vegades dir noms és complicat perquè et pots deixar d'algú, però a mi m'agradaria fer referència també a l'Àlex, una persona que ha estat també campió del món, i això no ho podem oblidar. Però tenim també en el món de l'esport persones com el Sergi Castro, el nedador Ferran Julià, el Jordi Montraveta, l'Hugo Figueres, el Sergi Rodríguez, equips femenins com el júnior femení de bàsquet, el femení de futbol sala, que fan una feina extraordinària. Però també tenim talent, com ahir es va reconèixer a Lleida, a la Rosaura Esteve, una investigadora jove, científica, que està als Estats Units, que treballa per curar les persones amb càncer. Talent amb la Mònica Terribes, persona vinculada molt a Cervera, amb Narcís Saladrigues amb tot el que ha fet amb la música, Francesc Domènech amb tot el que ha fet pel món de l'esport i els enyorats Jaume Ferran i Toni Nadal, persones de talent de Cervera. Gràcies a aquest lideratge teu, Marc, doncs podem també donar a conèixer, ens ajuda a donar a conèixer aquest talent que tenim a Cervera. Un talent que és incentiu per les persones que són joves i els que no són tan joves, que tenen projectes, que volen tirar endavant i que veuen com amb força, amb entusiasme, amb perseverança, com tu has fet, es pot arribar a lograr els objectius. Em sembla que cada vegada que hem fet un acte aquí, jo n'he fet referència, la cursa d'Estoril, segurament que cadascú tindrà els seus records, però per mi la cursa d'Estoril em va quedar gravat com un dels moments més grans de la història de l'esport. Ho tenies tot, absolutament tot en contra i amb 17 anys vas gestionar un moment, una situació límit i vas acabar guanyant una cursa que et va donar un títol mundial i que després de tot això ha vingut tot el que tens. Llavors jo penso que aquesta cursa que la tenim gravada a la memòria és un exemple del que hauríem de tenir totes les persones. Si lluitem, si tenim objectius, si tenim també a vegades doncs, la maduresa de saber afrontar situacions difícils, podem arribar a aconseguir els objectius. Voldria fer referència també a la gestió de l'èxit. Moltes vegades doncs, ens emmirallem i veiem a persones que són un referent mundial com el Marc, com si tot allò que l'envolta fos un camí de roses, i no és així. I ho hem viscut, desgraciadament, com fins i tot la seva intimitat moltes vegades ha estat vulnerada. No? I bueno, que la gent sàpigui, tu ho saps més bé que ningú, lògicament, però que hi ha molts moments complicats quan la moto no acaba de funcionar. De fet, has aconseguit doncs, guanyar el títol mundial doncs, competint amb altres marques també, amb motors potser que tenien una punta de velocitat més forta que la teva, això encara dona més mèrit, però que això no és un camí de roses.
Voldria fer referència també, si em permeteu, a l'Àlex. Avui és un dia dedicat al Marc, però l'Àlex ha estat campió del món. Moltes vegades, quan un esportista com el Marc aconsegueix un palmarès tan extraordinari, sembli que altres mèrits no siguin tan grans. Ser campió del món és una cosa que no havíem tingut mai a Cervera. Tu ho has estat. Per nosaltres és una cosa realment extraordinària, t'ho valorem. Estem orgullosos de tu, Àlex, estem al teu costat, estem convençuts de que també ens donaràs moltíssimes alegries i jo crec que és un reconeixement que la ciutat de Cervera també t'ha de fer a tu i ho tenim present. Gràcies i enhorabona i molta sort, Àlex, per la teva carrera. L'enhorabona també a la família, als pares orgullosos que durant tota la vida han estat al costat del Marc de ben petitet, també com havíem vist com el Marc anava amb aquella moto amb les rodetes petites, com va haver d'anar amunt i avall amb molts pocs recursos. Mereixeu tot el que us ha passat en positiu i per tant també l'enhorabona a l'avi Ramon, orgullós també, molt content com celebre les victòries i també doncs, jo penso que és un moment per un motiu emotiu homenatge a l'àvia, a la Sole, que també orgullosa, molt orgullosa dels seus nets per tot el que han fet al món de l'esport. Agraïment també al fan club, unes persones que han estat sempre al costat del Marc i de l'Àlex en els bons moments tothom hi és, però en els mals moments també hi heu estat i per tant gràcies per ser-hi i gràcies per entre tots muntar aquesta rua tan fantàstica i tan complicada per ser una ciutat petita com Cervera. I un agraïment també als cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra, Policia Local, Brigada, Bombers. S'ha fet moltíssima feina amb ells perquè aquesta festa es pugui fer doncs, amb condicions de seguretat màximes. Cervera, tothom, Marc, està mobilitzat perquè tothom t'estima, tothom estem molt orgullosos i el que volem és donar-te les gràcies, en aquest cas com a Paint Cup, gràcies per tot el que aportes a la ciutat de Cervera i per defensar aquests valors que tantes vegades també ho hem dit, no sols és per les victòries, sinó amb la manera en què ho fas, sempre amb la rialla, sempre en recordar-te'n de la gent que t'ha ajudat, en recordar-te'n del teu equip, dels teus sponsors i jo penso que això no tothom en el món de l'esport és així i per tant se t'ha de reconèixer i ni que ho diga cada vegada, espero que ho pugui dir molts anys també en aquesta sala de plens, no per mi sinó per tu. Doncs moltíssimes gràcies, seguirem a la rua a la tarda, tots hi esteu convidats i gràcies a totes les persones que ens heu acompanyat, els de la plaça Major, gràcies a totes les persones que habéis venido de fuera de Catalunya, bienvenidos a Cervera, thank you to all the people who comes from other countries, thank you to be here i esperem que ens puguem veure durant molts anys. Moltíssimes gràcies. Bueno, bon dia a tots. Buenos días a toda la plaza, que he visto mucha gente. I res, sobretot molt orgullós d'estar aquí un any més, perquè això vol dir sinònim d'èxit, sinònim de que s'ha complert l'objectiu, que era intentar estar el més endavant possible, intentar aconseguir el títol, i ho han fet. Però bueno, al final jo sempre faig el millor, com ha dit el Ramon, la gent al final s'ha de valorar tot això i nosaltres som els primers que ho valorem perquè bueno, a guanyar els bons moments un s'acostuma ràpid, però després quan un any difícil com l'any passat t'ajuda inclús a valorar-ho molt més i a créixer com a esportista i com a persona. Però bueno, jo orgullós d'estar aquí, de poder veure tot el muntatge que hi ha a la ciutat de Cervera. La veritat és que quan vaig tornar de València semblava un altre poble, no? Tot tenyit de vermell, totes les pancartes ja preparades. Preferiria no voltar per Cervera perquè m'entrava mal a la panxa, m'entrava aquest el formigueig aquest. Però bueno, això sense la gent que ha col·laborat, sobretot el fan club, no? que és qui que mobilitza tot, l'Ajuntament, totes les entitats que col·laboraran i han col·laborat per la rua, la gent, al final molts voluntaris, perquè això sense voluntaris no seria possible, tots els sponsors que bueno, que estan allà, tot el muntatge de pantalles, de càmeres,
que bueno, això farà que disfrutem aquesta tarda i bueno, al final tots estem invitats tots esteu invitats en aquesta festa i jo us prometo que bueno, que intentaré tornar a estar aquí molts més anys, perquè això, com he dit abans, pues, voldrà dir que continuem al mateix nivell, i si pot ser, està clar que amb el meu germà Àlex, no? Que com has dit tu, quan tens un germà gran a davant, sempre costa una mica més, però bueno, al final ell ho fa molt bé també. Vulguis o no, això també costa perquè es poden camuflar resultats, però prometem a la gent de Cervera i al poble que intentarem tornar aquí a estar com el 2014, els dos campions. Molt Moltes gràcies. Ens saltem el protocol, però no passa res. Ara donarem la paraula al secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, que representa la Generalitat de Catalunya, i nosaltres estem molt contents que avui sigui aquí. Gerard. Moltes gràcies, alcalde. Molt bon dia, alcalde, regidors, Marc, Àlex i la teva família. Gràcies per convidar-nos a ser-hi en un acte que per vosaltres s'està convertint en una cosa habitual. L'alcalde, el Paer, deia 5 anys, en Marc també, un any més, però que jo no vull deixar de remarcar que això que passa avui aquí és un fet excepcional. El nostre és un país petit, per mida, per població, però és un país que té capacitat de fer coses excepcionals, de fer grans coses. Nosaltres, com deia l'alcalde, som capaços d'exportar talent en tots els àmbits. I jo, com a secretari general de l'esport, m'agrada explicar que l'esport és el que ens permet exportar millor talent i exportar-lo sobretot més lluny, perquè ens permet ser els millors del món. Jo, en nom del govern, Marc, voldria avui fer-te un agraïment, perquè tu has esdevingut ja ets un referent, ja ets un mite, sobretot per la gent del món de l'esport, per la gent de la teva ciutat, però un referent pel conjunt del país. I has sigut un referent perquè ets el millor, esportivament no hi ha dubte, ho has sigut, diguem, 5 vegades, i això doncs, no és discutible, però també ets un referent com a persona. I per tant doncs, ens ajudes a explicar, jo diria, sobretot a la gent que ve darrere teu i que avui t'esperen a la plaça i que tenen moltes, moltes ganes de veure't i de celebrar-te i d'abraçar-te i de felicitar-te, doncs que segurament no s'és el millor del món si no s'és en l'esport, si no s'és també una millor persona. Per tant, gràcies Marc, gràcies Cervera per ajudar-nos a ser, en el fons, un gran país. Moltes felicitats. Gràcies. Bé, fem entrega d'un obsequi, d'un record al Marc per aquest títol. Marc, enhorabona. I ara li demanem al Marc que faci la signatura al llibre d'honor de l'Ajuntament. I mentrestant dir-vos que després sortirem, en breus minuts sortirem al balcó de la Paeria, on el Marc també us dirà a tots unes paraules, i la colla gegantera de Cervera també farà el ball d'honor amb honor al Marc, el campió. Adiós. Bueno, regidor. Així és l'última recepció que faràs com a regidor. Sí, l'últim acte oficial ja. Aquest vespre, bueno, quan pugem a dalt a l'oficial, a saludar a dalt. Us hem parat, us hem de la renúncia? Sí, sí. I ja sentíem per preparar la carta de la renúncia. Però ara ja està el president.
Sisplau, el Marc ens llegirà el que ha escrit el llibre d'honor de la Paeria de Cervera. Bueno, bàsicament el que he dit abans, un any més, molt agraït de poder estar aquí, em sento orgullós de ser cerverí i prometo que ho repetirem. Give me five. Tiene que hablar Alex, ¿sí o no? ¿Ha de hablar o no? Bon dia a tothom. Bueno, tampoc sé què dir, perquè no tenia previst això. Moltes gràcies a tots per vindre. Esperem disfrutar aquesta tarda amb el Marc a tope. I amb tu, capullo. Espero que disfruteu molt. Endavant, gegants. Sí.
6 el que ha de fer encara. Baixa una miqueta.